Bona tarda, què tal, com esteu? Els saludem un any més des d'aquí, des de l'Auditori del Vinceum de Vilafranca, per dur a terme el que podríem dir que és el sorteig per excel·lència de la Festa Major, el sorteig de les diades castelleres. Avui, com sempre, sortejarem la diada de Sant Fèlix, la diada del 30 d'agost, però també sortejarem la diada de Vigília amb els castellers de Vilafranca i els xicots, i també la diada dels més petits i petites, del dia 1 de setembre. I com sempre, qui serà aquí amb mi? Qui està avui a Vinceum? Ja ho sabeu, l'home de les dades. Pep Ribas. Què tal? Bona tarda. Com estem? Ganes de castells, eh? Un any més. Jo porto castells ja moltes setmanes. Falta sobre, eh? Una setmana per Falta la una setmana i falten diades encara aquí per comentar. Després comentarem amb els caps de colla cosetes, però espero que ens desvellin coses interessants. Escolta'm, parlant de sortejos, sí, explica'ns ràpidament, què és tot això? Veieu que tenim aquí una paradeta amb tres glaçoneres de Festa Major, a la Barra Maques, i veieu que dins d'elles hi ha uns trons que seran els que enguany ens ajudaran a escollir. Començarem pels petits, seguirem per Vigília, i recordeu que el dia 31 la diada castellera és a l'antiga, i Sant Fèlix amb quatre trons. Dins d'aquests trons, i una d'ells té una imatge de la Festa Major, els altres no, per tant, el que tregui la imatge, aquest any podrà escollir en quin lloc vol actuar. Això determinarà, evidentment, la resta de colles. Per tant, caps de colla, aneu pensant, jo crec que ja ho teniu claríssim, això, no cal que ho digui, però després us posarem la pantalla amb les possibilitats. Totes i aquelles possibilitats, aquelles possibilitats, aquell trencaclosques. Correcte, i per tant, doncs, si vols, comencem. Doncs escolta'm, comencem amb la diada dels més petitons i petitones, i per tant, el que demanaré ara, ja riuen, veig aquí la canalla dels xicots i dels castellers, i per tant, veniu cap aquí, demano la presència de la Mariona Torrents, el Quim Benet i la Berta Soriol, que són els tres caps de colla dels castellers de Vilafranca, i la Iaiza Fernández, que és la cap de colla, i el Pol Martínez, que és el president dels xicots, en aquest cas de la Festa Major Petita. Endavant. Cap aquí, cap aquí. Poseu-vos així, en línia. Val? Això. Esteu bé? Sí, els veieu bé, oi? S'han posat aquí. Porteu-ho dels xicots que s'acosti, va. Vinga, cap porteu-ho dels xicots que hagi de parlar, que s'acosti aquí. Vinga. Vinga. I ara vosaltres, qui parlarà? A veure, abans de res, Mariona, no? Dius que no. Jo no. Bé, no. Comencem bé, eh? En Quim li diu la Mariona diu que no. Comencem amb els xicots, doncs. Escolta'm, com m'ho porteu, això? Com us heu estat preparant? Bastant. Vine, que no et veuen. Bastant. Si no, ara és el moment de la canalla, home, i se'ls tapo jo. Bastant bé, la veritat. Bastant bé. Veus? N'esteu aprenent, això, caps de colla? Estan bé, la veritat, i aquí ho tenim. Què ens fareu? Què ens regalareu el dia 1? Va, què esteu treballant? A veure, estem intentant, ja que som... A veure, farem uns quants castells de 4 i intentarem fer el pirà de 4 i un castell de 5. Perfecte, molt bé, bons castells. Vinga, qui parlarà? Mariona, t'ha tocat. Escolta'm, com ho heu preparat? Vine cap aquí, que no et veuen, i després, si no, els papes i els avis, què? Escolta'm, com us heu preparat? Nosaltres hem assajat durant tres assajos, bueno, hem fet tres assajos i doncs poc a poc intentar muntar. I què ens portareu? Digue'ns, quins castellets esteu fent? Bueno, doncs estem assajant, o hem assajat la gamma de castells de 5 i castells simultanis, i doncs, pues això. Perfecte, ja està. Poques paraules, eh? Poques paraules, pobres. Doncs... Escolta'm, així vinga. Teniu clar qui agafarà el tro, si no? Això sí? Per ordre d'antiguitat d'edat, castells i Vilafranca. Aquí tenim la glaçonera, hi han dos trons. Qui ho agafa? Qui l'agafa? Va. Això tampoc ho podíem parlar, eh? Vinga. No ho he parat, això, eh? Agafa el vinga, que vulguis. Un dels dos. Vale, i ara l'altre? Xicots. Espera, no marxis, que digui, que digui. Sí. Vale, ara tots dos aquí juntets, doncs vinga, a veure qui té l'imatge. I decidiu què fareu, si voleu ser primers o voleu ser segons. Obre. A dins ha d'haver alguna cosa o no? Ep, a qui li ha caigut això? A tu? Doncs vinga. Doncs els xicots es cullen. Doncs vinga, ja ho tenim això. Ja tenim el sorteig. Xicots de Vilafranca en primer lloc i els castellers de Vilafranca en segon. Moltíssimes gràcies. Ja està, ja no us ho fem... Ja no us ho fem passar tan malament. En pantalla hauria de sortir ara l'ordre. Sí, hauríem de tenir al revés, que... això. Bé, en tot cas, xicots de Vilafranca i castellers. Sí. Bueno, tampoc era molt difícil, eh? Sí, s'han anat corrents, eh? Sí, no tenien ganes de parlar. No els he interessat gens. Gens ni mica. Quina vergonya, ara respiren. Espero que ara els dos que pujaran sí que faran una mica més. Sí, ara sí.
Bé, després de la festa major dels petits i petites, anem a la diada de vigília, la diada del 29 d'agost, aquella que també es veuen castells molt i molt interessants. I per parlar-ne, per explicar-nos què farem, doncs donarem pas a que pugin Àngel Grau, Castellers de Vilafranca, i Tamara González, Xicots. Espera, Val, comencem amb la diada de vigília. Em sembla que el Pep té alguna dada d'aquestes interessants temes, ja sabeu, oi? Que, com sempre, anem introduint dades i cosetes, i avui volíem dedicar una a la Festa Major en si, perquè és una efemèride dels castells de Vilafranca dins de la Festa Major, i també una als xicots. Precisament de la Festa Major dels castells de Vilafranca, doncs volem destacar aquesta, que es compleix el 75è aniversari de la primera actuació dels castells de Vilafranca a la Festa Major. Evidentment no va ser a la dia de Sant Fèlix, no va ser el dia de difunts, el dia de Sant Ramon, van fer el 3 i el 4 de 7, doncs fa 75 anys de la seva primera actuació. Recordem que Sant Fèlix no va actuar fins a l'any 65, però fa just enguany, farà 75 anys de la primera vegada que els van actuar a la plaça de la Vila. Doncs, per tant, felicitats per aquest aniversari. I dels xicots de Vilafranca, vull aprofitar també, primer per parlar d'ells, perquè parlarem de les colles de Sant Fèlix, però també recordar que els xicots, la Tamara González és la seva cap de colla des de l'any 2023, actuen per primer cop a la Festa Major l'any 83, no van ser presents l'any 91, i els anys 88 i 89 recordeu que també van ser a la Diada de Sant Fèlix. Les seves millors actuacions per Festa Major, doncs aquell 2016 amb el 3 de 9 i el 2017 amb el 4 de 9. I avui, aquesta efemèride dels xicots és aquesta que tenim aquí. Aquest 29 d'agost farà 20 anys del seu primer 3 de 8 descarregat. El van carregar l'any 2000, van trigar 4 anys en descarregar-lo. A la desena, 3 carregats i 6 intents, es va aconseguir descarregar. Abans, fins i tot, havien descarregat la torre 8 en folre, però aquí la cosa que no s'acaba d'aconseguir era aquest 3 de 8 que es va descarregar per la Festa Major d'ara fa 20 anys. Doncs felicitats també als xicots de Vilafranca. Comencem, doncs, no? Ara sí, eh? Sí. Vinga. El tronet. Anem per feina, no? Aquí també per ordre d'antiguitat. Àngel. Àngel, tronet. I la Tamara. A veure què. Per aquí té la imatge a dins. Doncs, Àngel, el dia 29 què vols ser? Primer o segon? Segons. Segons, doncs, xicots de Vilafranca obriran la diada del 29 i seguidament aniran els castellers de Vilafranca. Doncs ara sí, la tenim aquí enumerada, els xicots de Vilafranca estan en primers i castellers de Vilafranca segons a la diada de vigília. Comencem. Recordar-vos, per això no s'han recordat, que el dia 31, si hi ha castells, esperem que sí, serà l'antiga. En teoria sí. En teoria sí, però bueno, parlem del protocol cada any. Escolta'm, el dia 29, també diada molt important, val, tant pels castells de Vilafranca, que sovint veiem castells no amb un pis menys, que s'acostuma a dir, no? I sobretot també pels xicots, oi, Tamara? Tamara, com us plantegeu aquest 29? Bueno, nosaltres és la Festa Major, no? Tant el 29 com el 31, a més que aquest any també aprofitarem que el dia 31, si el temps i el format de la diada ens ho permet, fer una bona actuació, perquè és dissabte, creiem que podem portar bastantes camises, els administradors i les administradores ens han assegurat que actuarem a les 3 de la tarda, així que nosaltres aprofitarem aquesta oportunitat tant el 29 com el 31. És evident que el 31 doncs, té un altre format, no? Perquè és a l'antiga, tot i que amb els castellers de Vilafranca ens respectem una mica els torns, però bueno, els castells dels xicots passen per fer castells de 8, és evident. És una molt bona dada aquesta de 20 anys del primer 3 de 8 descarregat de la colla i ens queden dos assajos, són superimportants, ja sé que és una cosa que diem molt als caps de colla, no? Però nosaltres tenim una feina que és obligatòria, que és portar 4 de 8 i torre de 7, aquesta és la nostra obligació. Evidentment hem fet molt bones proves de 3 de 8, però el 3 de 8 és com un premi, no? Per dir-ho d'alguna manera. La nostra obligació és descarregar un 4 de 8 i a més jo els he explicat també als xicots i a les xicotes que no només ens serveix en descarregar-lo, no? Que a més necessitem fer un 4 de 8 d'aquells per treure's el barret, perquè és un castell que tenim, no? I que les últimes setmanes ens ha donat alguns problemes, tot i que n'hem descarregat un. La nostra feina ha de ser descarregar un 4 de 8 i una torre de 7 molt solvents, i a tercera ronda doncs veurem, no? Com deia, doncs el dia 31 també acompanyarà una mica doncs la diada, no? No manem nosaltres aquí. És veritat que la diada del 31 doncs anem una mica cega,
portem l'equip tècnic i l'equip de pinyes porta molts castells preparats i a partir d'aquí, doncs, segons l'hora que comencem i com la dinàmica de l'actuació, doncs, podrem tornar a repetir algun castell de buit que ens agradaria. També potser ens agradaria portar algun castell amb el tronc íntegrament femení com vam fer l'any passat. Podem provar altres coses, altres castells que estem provant i la veritat és que tenim moltes cartes, que és el que hem estat treballant durant 7 mesos, no? I la nostra il·lusió, doncs, és portar a Vilafranca i a tot el poble, no? El nostre poble, a casa nostra, els nostres millors castells i la nostra millor versió. Prioritat, doncs, un 4 de 8 que està costant, però que espereu, doncs, això, no? A casa un 29 d'agost, per fi, doncs, regalar-lo a l'afició. Sí, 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 evident. Evidentment. Que el descarregarem, dic que ho tinc 100% segur. Perfecte. Vull dir, ho tinc molt clar. Però no el vull descarregar. Jo el vull descarregar molt ben descarregat. Si ho volem fer bé, a sí, més, eh? Sí, sí. I el 3 de 8 és el que està així, així. Bueno, el 3 de 8 moment, estem fent molt bones proves, però és veritat que primer hem de fer els nostres deures. I els nostres deures són fer el 4 de 8 i la Torre de 7 a la perfecció. I un cop aquests dos castells vagin perfectes, evidentment, podem tenir l'opció, no, del premi del 3 de 8, que és un premi per tots, per totes, perquè no el portem a plaça des del 2019, no el descarreguem des del 2019 tampoc, evidentment. I hem fet molt bones proves, hem trobat les peces, és un castell que ens donarà moltes alegries perquè té un tronc molt jove i té molt de futur, però bueno, li donarem espai al 4 de 8 a la Torre de 7 i després decidirem. Perfecte. Jo volia preguntar-li, sí, el fet de no actuar aquest cap de setmana, tenint en compte que la Festa Major és dijous i dissabte, t'afecta? Creus que hauries preferit actuar el cap de setmana o prefereixes tot a casa i anar fent? No, de fet el calendari s'ha tancat a consciència. Vull dir, nosaltres ja vam tancar 3 actuacions, la setmana passada en vam fer 3, dijous, dissabte, diumenge. Aquest cap de setmana necessitàvem descansar una mica, no?, perquè hem tingut un agost molt, molt intens i el juliol també ha sigut així. També dilluns assagem, vull dir, nosaltres no parem la nostra activitat, no?, castellera. Vam assagiar ahir, assagem demà, fem un assaig especial demà i dilluns hi tornem amb un assaig especial, que sembla que serem moltes camises i això són bones notícies. Molt bé. Perfecte, Àngel, que ens tenim aquí com amagadet. Vine cap aquí, vine cap aquí, tireu endavant, sí, que si no us quedeu amagats. Què, el dia 29, com ho tenim això? Bé. Bé? Sí. Un pis menys del que veurem el 30? O... Bueno, m'agradaria... 4 de 9... Hi haurà un tastet del 30, en petit, i m'agradaria fer alguna cosa de gamma extra també, vull dir, no ho descarto. Depèn de la gent, depèn dels horaris, també sentim. I, bueno, això, ja ho veurem. Per exemple. Sí? Sí, sí, sí. Pilar? No ho sé. No ho tens clar. No m'agradaria això. Això sí, que després en parlem. El 30, sí, el 30 està clar. Ara microfonarem una mica millor a l'Àngel, que tenim programes amb ell. Àngel, evidentment, parlarem després a la tertúlia que tenim a la Sant Fèlix, però el cap de setmana també et fa bullir una mica el cap encara que pots tenir les coses clares, però Vigília i Sant Ramon, com m'ho planteges en aquest cas, no? Bueno, clar, primer hem de passar aquest cap de setmana, que ja serà força complicat de fer. El Callà i l'Arbó són dues diades exigents, acompanyats de colles que ens apretaran. I després, el 29, tal com us he dit, potser rebaixar una mica el suflé, però seguir apretant. I el 31, doncs, depèn del 30. Depèn del 30, depèn de com arribi la gent, depèn dels horaris, depèn de tot plegat. Molt bé. Depèn de la ressaca castellera una exacte, mica, eh? Correcte. Castellera, he dit, Àngel. Sí, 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 sí. Escolta, moltíssimes gràcies, que hi hagi molta sort també pel 29. Ta mare, tu si vols pots anar a seure i l'Àngel, doncs ja et pots quedar aquí perquè ara farem pujar els teus companys. Gràcies, ta mare. Sí. Doncs ara sí, arriba el moment, no? El moment que tothom espera, arriba el moment que tothom espera, després d'aquesta vigília del 29, la diada de Sant Fèlix. Tenim aquí a l'Àngel Solet i, evidentment, ara el que demano és que pugin els caps de colla cap aquí per fer el sorteig. Som-hi. Sí, sí, per aquí, per aquí. Vinga. Francesc Ramon, de la colla jove Xiquets de Valls. Malen Urbano, de la colla vella dels Xiquets de Valls. Adrià Calvet, de la colla jove de Tarragona. Els fem seure sí, igual que a la plaça de la Vila, eh? Com si els estiguéssiu si veient. Com si fos l'Ajuntament la pantalla. Doncs bé, ja sabeu que abans de com fer el sorteig, nosaltres davant dels caps de coll hem mogut els trons aquí, eh? No penseu que està això, eh? No, els hem mogut davant d'ells, eh? I ara d'allò. Per cert,
També l'ordre d'agafar el tro serà l'ordre d'antiguitat a la Diada. Agafarà primer la Colla Vella, després agafarà Vilafranca, agafarà la Colla Joves i a la Colla Jotarrona el que li quedi. ¿Vale? Igual tens sort, eh? És a saber. Escolteu, bé, com sempre sabeu, m'agraden a mi això de les dades, també allò una mica s'espera, no? Allò que a veure què diem. Us presento a la Colla Vella Xiques de Valls, com sempre, Manel Urbano, el seu cap de colla. Ja va ser cap de colla dels anys 2011 a 2016 i també la temporada passada. I les dades de sempre, la Colla Vella, la que coneixem l'actual, la que coneixem de l'any 47, farà la seva 64a actuació de Sant Fèlix, 64, a la Diada de Sant Fèlix. Sense comptar els 200 de pandèmia, evidentment, aquesta serà la seva 51a diada consecutiva. Déu-n'hi-do, des de la darrera absència l'any 1971, recordar que era l'any de concurs i la Colla Vella no hi va ser-hi. La seva millor actuació a Vilafranca va ser l'any 2016, continua sent la setena millor feta a Vilafranca i a la plaça de la Vila, amb el 3-10, el 4-9, el 4-9 en Forra i el Pilar 8 en Forra i Manilles carregat. I ara anem amb les efemèrides. La primera, el 30 d'agost del 1954, celebrem els 70 anys del primer 4-8 carregat de l'actual Colla Vella. Una Colla Vella que, abans que va ser la seva reentrada l'any 47, ja l'havia carregat l'any 32 a l'Arbós, també l'havia descarregat l'any 34 a Montblanc, però l'actual Colla Vella, el seu primer 4-8, aconsegueix carregar-lo a Vilafranca, ara fa tot just 70 anys. I tenim una segona per la Colla Vella, avui en tenim dos per la Colla Vella, que és el 40è aniversari del primer 5-8 descarregat també de l'actual Colla Vella i també el primer del segle XX a Vilafranca. Fa d'això 40 anys, Déu-n'hi-do, ja passen els temps. Alguns ens en recordem molt d'aquests castells i doncs, també m'ha xocat dir, ostres, però sí, justament aquest any, 40 anys d'aquest 5-8 de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Anem cap als castellers de Vilafranca, el seu cap de colla és l'Àngel Grau, és debutant a la Festa Major, també debutant aquest any com a cap de colla. Els castellers de Vilafranca, com bé sabeu, actuen a Sant Fèlix sense interrupcions des de l'any 1965. Abans hem dit que feien 75 anys a la Festa Major, però a Sant Fèlix des del 65. Per tant, aquesta serà la seva 59a diada de Sant Fèlix consecutiva, evidentment, sense pandèmia. La seva millor actuació per Sant Fèlix va ser la del 2017, que continua sent la millor diada vista a la plaça de la Vila i a Vilafranca, juntament amb Tots Sants 2015 i 2017, amb el 3-10, la Torre de 8, l'intent del 4-10 en Forra i Manilles, el 3-9 en Forra i l'Agulla i el Pilar de 8 en Forra i Manilles. I també tenim dues efemèrides dels Verds aquesta vegada. Un és molt important, que és el 50è aniversari del primer 3-8 descarregat dels castells de Vilafranca, un 30 d'agost de 1974, aquest castell que podeu veure. I el segon efemèrides que tenim per als Verds avui també és important, que és el 30 d'agost de 1989, celebrant 35 anys del primer castell de nou descarregat dels castells de Vilafranca. Aquest 3-9 en Folre, que es havia carregat l'any 1987, que es va carregar dos cops l'any 88 i que es descarrega l'any 1989. Per tant, també felicitats als castellers de Vilafranca. Anem cap a la colla Jove Xiques de Valls. Francesc Xavier Ramon, cap de colla els anys 2017, 18 i 19. Repeteixes, ja ets un veterà també, per tant, de Sant Fèlix, ja saps el que és. La colla Joves de Valls, que aquesta coneixem des de l'any 1971, també farà la seva 45a actuació de Sant Fèlix, també Déu-n'hi-do. La seva darrera absència va ser el 2012, des de llavors doncs, ha anat venint, i aquesta serà, des d'aquella absència, la seva desena diada consecutiva, sense comptar la pandèmia. La seva millor actuació per Sant Fèlix va ser l'any 2023, tot just la temporada passada, que és la 27a millor feta a Vilafranca, així que a veure si tirem una mica amunt, amb el 3-9 en Folre, el 4-9, el 5-9 en Folre carregat i el Pilar 8 en Forra i Manilles. Es pot xubar això, eh? I per ells tenim una efemèrides, només hem trobat una, perquè no tots els anys hi ha coses rodones. El 30 d'agost del 2014, tot fa 10 anys, la colla Joves dels Xiquets de Valls aconseguia la seva primera actuació en 4 castells de gamma extra. I ho va fer aquí a Vilafranca. Era el seu segon Pilar 8 en Forra i Manilles carregat de la seva història, l'havia carregat tot just uns temps abans, i la primer cop que aconseguia fer 4 gamma extra en una actuació. Per tant, també volíem saber aquesta efemèrides, una actuació que va fer el 3-9 en Folre, ja va bé. Estava pensant jo en Santa Úrsula de l'any anterior. I anem cap a la Jove de Tarragona. Cap de colla l'Adrià Calvet, també és debutant, per tant, també els nervis de la plaça de la Vila, ja ho veurem. És la novetat del cartell d'aquest any, una colla que retorna 5 anys després de la seva darrera actuació. Va actuar els anys 96, el 2012, el 2014 i el 2019. Per tant, serà la seva 5a diada, que havia estat la 6a perquè estaven convidats l'any 2021, però no es va poder fer l'actuació. Per tant, doncs, també cal dir que la seva millor actuació va ser el 2014, que és la 46a millor diada de la plaça de la Vila, també a veure si l'anem pujant, amb el 3-9 en Folre, el 5-9 en Folre, el 9-8 i el Pilar de 8 en Forra i Manilles carregat.
va ser l'any 2014 els famosos 4 pilans de 8. I també tenim per ells una efemèrides, que és aquest, que és el desè aniversari del primer gamma extra fet a Vilafranca, no n'havia fet mai cap, i l'any 2014 es van fer el gamma extra d'aquest 5 de 9 en folre, que tot cal dir era el 8è descarregat de la colla, d'aquella ratxa de 14 consecutius que la colla va fer en aquells anys entre el 2012 i el 2015. Només l'havia fet el Vendrell, el Callà i a Tarragona, i a Vilafranca ens va descarregar el 5 de 9 en folre, que ell també van carregar el pilar 8 en folre i manilles. Doncs aquestes han estat les efemèrides de les colles de Sant Fèlix. Pep, abans de passar amb unes dades pràctiques de la Diada, doncs dir que aquestes efemèrides el que mostren, no, és aquest amor per la plaça i que totes les colles, doncs, que venen a la plaça de Vila per Sant Fèlix van a màxims. Van a màxims, van a màxims, clar. I ara ens ho demostraran. I ara, exacte. Sí. I a més ens ho explicaran. Sí, sí, que sí? Està clar. Doncs passem, si us sembla, a explicar-vos, doncs, unes dades pràctiques bàsiques per la Diada de Sant Fèlix. Són les denominades rondes vilafranquines, ja ho sabeu, que són un màxim de 6 rondes, hi ha un peu desmuntat per ronda, els pilars superiors al de 5 es poden aixecar a partir de la quarta ronda, val? Un cop completats 3 castells i en el mateix ordre d'actuació, en una mateixa ronda, es podran oferir dues construccions aixecades simultàniament per una colla, que això ja mai se sap. Les colles que hagin fet el pilar de 6 a superior no faran pilar de comiat. L'hora d'inici, 12:15, en els últims anys s'està complint puntual, molt bé puntualment, per tant, perfecte. I doncs això, el que hem dit, que la Diada del 29 es regirà per les mateixes normes que la del 30. I ara el Pep ens explicarà aquesta divisió de la plaça, no? De correcte. Que si va primera un, no pot anar segon l'altre. Bé, primer veiem la distribució a la plaça, com sempre, la Colla Vella tocant el Reno, perquè tots ho coneixem així, els Casell i Vilafranca una mica més al mig, al seu costat la Jove de Tarragona, i més a la part de la carrera de la Cort, tocant a la Font dels Alls, doncs, com sempre, la Colla Jove davant de Cal Macià, perquè sempre diuen, no, és que a mi em toca allà aquell racó. No, davant de Cal Macià, la Colla Jove i aquests de Valls. Ara veurem també quines serien les possibilitats dels sorteig. Aquí tenim les possibilitats de sorteig. Aquestes serien les 4 opcions. Per tant, recordeu, el cap de colla que guanyi podrà escollir una de les 4 opcions que, evidentment, determinarà l'hora de les altres 3. Ho teniu clar? Per tant, no hi ha problema. El cas està en què ara, doncs, heu de venir a collir el vostre tro i seieu amb el tro a la mà i els 4 a l'hora, doncs, el deieu. Manel, comencem. Sisplau. Manel. Sí. Vinga. Sí, sí, sí. Els torno a moure. Jo els he tocat davant d'ells, eh? Els he tornat a moure perquè així la gent després no volem tuits ni aquestes coses. Au, Manel. Ho tenim clar? Fantàstic. Vinga. Àngel. Adrià. Francesc. Sí, Francesc, per l'altre antiguitat. Sí, sí. Sí. Adrià. Mira, el que et toqui. Aquí està aquí, aquí està aquí, aquí està aquí. Doncs teniu tots 4 al tro, vinga, ja d'allò, doncs vinga, obriu, a veure qui té l'imatge de la Festa Major. Ens trobem. Ah, expectació. Tots els mòbils. Tothom aquí, tots aquí pendents. Sí, la gent que està darrere a casa seva no ho veu. Sí? Obriu-lo, obriu-lo. L'Àngel Grau ha guanyat els dos sortejos, eh? Ha guanyat els dos. Àngel, mirant a la pissarra, com dic jo, en quin lloc en quin vols actuar? Encara que jo ho tinc molt clar, jo ho tinc molt clar, però si ens ho pots dir, digue-ho. Primers. Primers. Primers, eh? Per tant, serà l'opció que ara veurem i recuperarem aquí. Sí, és la, si ens, ara dir, ens la posaran. He de dir que l'Àngel aquest matí, que ha vingut a la televisió per una entrevista, ha dit, jo tinc molt mala sort, per tant, segur que no em toca. Ha guanyat els dos sortejos. No doncs ara tenim aquí a la pantalla, si veieu, l'ordre d'actuació, que ha quedat determinada amb l'elecció de l'Àngel Grau, obrirà places Castells i Vilafranca puntual a un quart d'una de la migdia, en segon lloc actuarà la Colla Jove Xiques de Valls, en tercer lloc la Colla Vella i en quart lloc la Colla Jove Tarragona. Recordem a tothom, això és així perquè la plaça es divideix en dos, part dreta i part esquerra. Les dues colles que coincideixen a l'hora d'actuar una darrere l'altra són les dues colles del centre, que tenen més espai que les dues colles que estan en les cantonades. Per això coincideixen, veieu, que després de la colla Jove de Tarragona hi actuarà Vilafranca, que són els que estan en el centre de la plaça. Per tant, això determina l'hora de l'actuació. Doncs ja està, i ja tenim el sorteig fet. Àngel, per tenir mala sort, d'unidor, eh? Bueno, no, està bé, no? Escolta'm, expliqueu-nos una mica com determina, no, l'ordre en una diada com la de Sant Fèlix en el que actueu, tant el que sortirà, doncs, això primer, no, com el que li ha tocat últim, en tercer lloc, també què és el que preferíeu, i això, no, i com determina, com influeix, vaja.
Bueno, l'Àngel ho té clar, perquè ha dit que el primer barton té clar, però per exemple ara a l'Adrià li ha tocat ser últim. Això com t'afecta, Adrià? Com afecta la Jove Tarragona? Jo volia ser primer, de fet amb l'Àngel ens ho havíem parlat, eh? Hem dit, clar, si jo sóc primer tu ets últim, no? I m'ha dit a la inversa, i ja, quan l'he sortit també ell he pensat, vale, som últim. Ja no ens determina, és un factor a tenir en compte, però ara mateix no ens determina, eh? Els castells crec que també els tenim clars i també tenim un cap de setmana ara molt intens i llavors com que hem d'acabar de veure quatre coses, però ara mateix crec que estàvem preparats per, des de ser primers, que era el que volíem, però no ens influïa en el castell de sortida, crec, ara mateix. En el, entre cometes, si em permeteu, en el duel ballenc en particular, la Jove es va davant de la Vella. Esperem que sí que acabi també al final de la plaça, al final de la diada. 6 segons, Francesc. Jo crec que hagués escollit sortir segon, m'he sigut. Sí? Sí. Crec que no ens influeix a l'hora d'aquesta actuació. Amb els castells que volem portar aquí a plaça, no crec que l'ordre en aquest cas no influirà. Manel. L'única cosa que no m'agradava era anar primers, però no per res en concret, simplement perquè els nervis previs a ser molt puntual, que les dificultats que sempre tenim les colles que entrem últimes per entrar a la plaça i haver de donar doncs, la puntualitat que la plaça requereix. Llavors, aquests requisits fa que vagis amb un excés de nervis que no els necessito aquest dia per anar primers, per tant, no volia anar primer. Entre anar segon, tercer, doncs sí, potser millor segon, no? Però en aquest cas no em variarà. Anar de la, quan, o sigui, aquest duel ballem que parlem tant, és que a Valls és molt proper, estàs a 10 centímetres quasi, no? Vull dir que aquí és més dispers, no? Vull dir, no, la rivalitat és aquí entre les quatre colles i que anar darrere de la colla joves en aquest cas tampoc no ens ha de fluir ni negativament ni positivament. O sigui, Judit, una cosa que et volia dir és que suposo que ara quan preguntem coses ens posaran l'excusa de sempre, és que ens queda el Catllà. És que queda el Catllà i l'Arboç. I Igualada. I la Igualada, cada any. Però sí que és veritat que la gent el que vol, els hi preguntarem primer. Sí. Escolta'm, quins castells fareu per Sant Fèlix? Ja en tenim uns que és claríssim que l'Àngel els ha dit avui. I els altres, evidentment, ens anem suposant. Jo si voleu, però faig una petita introducció. Va? Sí. Colla Jove. Escolliu. És una passa per no totes, tu ja ho has dit. Aquest any heu fet el 2 de 9 en Forra Manilles, heu intentat el 5 de 9, jo et diré dos més. Pilar 8 en Forra Manilles, 4 en 9 en Forra i l'Agulla. Aquests 4 tenen possibilitats d'anar tots 4 o què? Com ho tenim això? Ens faria molta il·lusió portar-los al 5 de 9, venim de Sant Magí amb aquest intent, no? un punt cruel en fent una aleta i que ens caigui just en la passada. Hem estrenat el 2 de 9 i això crec que la colla ha donat una potència important i tenim moltes ganes amb el Pilar, perquè el Pilar és un Pilar nou de l'any passat que el portem madurant molt bé i que enguany està en un moment molt bo. Així que creiem que Sant Fèlix seria un lloc ideal per jugar-lo bé. Llavors, sí, són quatre castells que ens encantaria i ara és saber-los com administrar bé. Hi ha un cinquè castell que no hi ha anomenat. Ja saps de què parlo. Sí, me l'imagino. Vale. T'imagines, perquè tu em sabeu que és el 3 a 10. Sí. Ens imaginem. Posant-li nom i cognom, 3 a 10 en Forra i Manilles. Sí, sabem que venir a Vilafranca amb aquesta carta és molt important. Anem a un punt amb retard, en el sentit que ens hagués interessat com treure'n abans més Manilles. La colla ho està treballant molt bé i portem més 3-1 de 9 comparat amb l'any passat. Nosaltres l'estem assajant i no li donem pressió perquè és un castell de molt màxims i portar-lo fora de casa teva és complicadíssim. Llavors, tenim coses com més preparades i aquesta la portem per darrere, seria com ara, crec que... No el veus clar. Molt agosarat un dia ara mateix, podríem portar un 3 de 10, seria molt agosarat i no ho faré. Per tant, estem més a prop dels 4 que hem nomenat que no pas el 3 a 10. Sí, la colla ho sap perfectament, perquè són els 4 que hem assajat moltíssim més. Colla Joves, Francesc, Xavier Ramon. Aquest any, primer de tot, esteu on fire, esteu a tope. Heu descarregat dos cops el 2 de 8 i heu descarregat el 8 en Forra Manilles. Faig una triada, que faig més castells, eh? Et parlo del 2 de 9 en Forra Manilles, et parlo del 4 de 9 en Forra l'Agulla, et parlo del 3 de 10 en Forra Manilles i del 4 de 9. Hi ha un que me'l guardo, que te'l comento. D'aquest grupet de castells, què t'agradaria portar? Evidentment, el 2 de 8 i el Pilar de 8 és indubtable, això. El 2 de 9... A Vilafranca ja has fet 2 de 8, 2 de 9 Forra i Manilles a l'hora, eh? O sigui, ja ho heu fet, eh? Sí. Vull dir, perquè... Els dos descarregats?
Sí. Jo diria que el 2 de 8 carregat. Pues bueno, hem de fer els dos descarregats. Hauríem de fer. Sí, el 2 de 9 en Forro i Manilla és un castell que estem treballant fa molt de temps i a veure si ens pot sortir abans i tot de Sant Fèlix, estaria molt bé a Igualada fer-lo, si no portarem aquí. Aquí a Sant Fèlix nosaltres ens hi trobem molt còmodes, estem, ens sentim una plaça molt acollida, ens sentim molt ben acollits i sempre portarem el millor que tinguem. Per tant, d'aquests castells que has dit, el 2 de 9 en Forro i Manilla és un i els altres que s'estan treballant, pues a veure si arriben, a veure quin arriba d'aquests. Sí, dic la possibilitat de canviar el 2 de 9 en Forro i Manilla sí. Per, un, per imaginar-me alguna cosa, eh? Un 2 de 9 sense manilles. I si traiem les manilles aquí? Què? Com ho veiem això? No, no, jo, clar, jo pregunto, davant de la meva ignorància, et pregunto, perquè ja s'està especulant, ja corre pel mundillo casteller, que la galleta està assajant el 2 de 9 sense manilles. Jo crec que el mèrit que té descarregar un 2 de 8 sense folre és molt de mèrit, i parlar d'un castell superior ha de tindre molt bé el 2 de 8 sense folre. Sí que és veritat que ens va sortir molt bé, bueno, per Firagós. El teniu molt bé. Però, per exemple, el dia de la Bisbal ens va avisar, ens va advertir el que és aquest castell. Va, per tant, Igualada, jo ho firmaria, però bueno. No, haurem d'esperar. Haurem d'esperar una miqueta. D'esperar. Ja ens han dit alguna cosa. Bueno, jo he intentat treure-li alguna cosa, però no... Ens han dit alguna cosa. Perquè veies. Sí. Manel, Colla Vella, Xiques de Valls, com sempre vosaltres sou els més exigents, és una colla que sempre heu donat tot, heu donat sempre al màxim, no cal dir-ho, és la vostra història, el vostre ADN. Aquest any heu descarregat el 2 de 9 en Forro i Manilles, el 5 de 9 en Folre i el 4 de 9 en Folre i el Pilar. També et denomenaré uns quants castells, el 2 de 8, el 4 de 9, el 3 de 10 en Forro i Manilles, el Pilar 8 en Forro i Manilles, i en guardo un, que potser queda una mica lluny, però bueno, jo te'l diré també. De tot aquest volum de castells, com ho veus això? Tens que allà i l'arbós i has de repartir-los tots, ja ho sé, però... Ah, o sigui, és una mica... O sigui, amb aquesta il·lusió, com ho dius tu, pot haver-hi molta gent que sembli que això que dius és molt fàcil, no? És a dir, hòstia, què sé... recordo no massa fa temps, abans de Sant Joan, no? Abans de Sant Joan, que vam fer proves bones de 2 de 8, de 4 de 9 i, no? I l'entorn mediàtic o periodístic, no? Especulava amb unes actuacions molt grans. Jo on vaig és que és difícil pensar en aquests castells fer-los tots. És a dir, si tu com a colla doncs, arribes a Sant Fèlix amb dos castells fets dels tres, és un gran què, no? És a dir, sí, però pensar que has de fer tres castells que no els has fet amb una mateixa diada, per part de la Colla Vella, tot és possible, però és complicat. No? Llavors, dependrà d'aquests dos dies, com hem dit, del que puguem fer i com vagi l'assaig de divendres, no és un tòpic, és una realitat, i que evidentment que els castells nets els estem treballant perquè ho sap tothom, i la veritat de castells aquesta que has dit ja l'hem fet, per qui es mourà. El Pilar 8 també ens fa moltíssima il·lusió. Si no pot arribar abans, doncs que arribi el dia de Sant Fèlix, però l'objectiu principal és que arribi el dia de Sant Fèlix, perquè és un pilar que hem tingut molt acostumat a fer, que hem tingut molts canvis i moltes coses a fer, que és normal, i que hem fet una feina crec que molt bona, i que ens agradaria portar-la aquí, perquè bueno, és un lloc on, com tots els que som aquí, se sentim molt bé, però no et puc definir. L'actuació que has dit que és la millor que havíem fet mai, doncs no estava malament, aquella que havíem fet mai aquí. Passa que havia el Pilar 8 carregat, canviar-lo pel descarregat ja estaria bé, bueno, ja per aquí ens mourem, amb el que feu. Bueno, la possibilitat de juntar els dos castells nets, diguem, o penses que un s'ha de fer a un altre lloc i fer un i després l'altre? El primer els vols estrenar abans, diguéssim. Perdona, m'has dit la pregunta? Si el vols estrenar. Abans o Sant Fèlix? Sí, seria... ja firmaria. Els has d'anar abans de Sant Fèlix i vindre amb els castells fets, però que estan ben treballats i que a veure si poguessin arribar per Sant Fèlix. No és descartable, els dos nets, no és descartable, però també sabem que és complicat. El castell que no t'he dit, però també queda una mica lluny i tal, 3 de 10 o 4 de 10? Perquè alguns anys heu optat abans pel 4 que pel 3. Si aquest any haguessis optat per un castell de 10 ja així d'entrada, 3 o 4? Sí, pel 3. Enguany, sí, les feines que hem fet més feina de 3 de 10 que de 4 de 10. L'any passat el triar el 4 de 10 com a castell era per temes tècnics, sobretot de pisos superiors, i era una cosa que teníem molt clara des de començament de temporada. I enguany doncs, han pogut solventar algun problema, el que teníem amb el 3 l'han pogut solventar, i amb el 4 doncs, és una feina que queda una mica posterior, com crec que farem també. Àngel,
Bueno, aneu al 100%, aneu embalats, però estem en aquella setmana de ai, el 3D2 de l'Arbós, ai, el 3D2 de l'Arbós, sempre arriba aquest moment, crec que el tens al cap i que l'Arbós podria ser. No, aquest any heu descarregat la Torre en Fora Manilles, el Pilar 8 en Fora Manilles, el 5 de 9 en Folre, el 4 de 9 en Folre i l'Agulla, el 3D2 en Fora Manilles, tothom sap que el 4 de 9 en Fora Manilles, i aquest matí ens has dit que el 9 de 9 en Folre entra dins el programa, per tant, a priori, els dos que s'hagi 10 i el 9 de 9 en Folre podria ser el cartell de Sant Fèlix? Podria ser, perfectament. Bueno, treballem perquè sigui aquest. El que passa que primer hem de fer el 3 de 10, que ja és molt, molt complicat, vull dir que encara que fa temps que el treballem i que ja l'hem fet, doncs l'hem de tornar a fer, i el dia 30 els nervis també juguen un paper important. I estem treballant molt al 4 de 10, vull dir, ja ho vam dir a principi de temporada, que l'objectiu era fer els dos castells de 10 per Sant Fèlix, i ara a última hora el nou aquest s'ha anat posant una mica to, i... però clar, primer va l'1, després va el 2 i després va el 3. Els castells nets? Què? També, els treballem, anem tocant cosetes, però no tenen una data de sortida molt propera, saps? Fa molt temps que els castellers de Vilafranca no descarreguem castells nets i tornar-los a fer és quasi com començar de zero, no? I llavors els anem treballant, anem fent per parts, treballem la part de dalt, anem treballant a baix, però bueno, no tenen una data, però sí que és com un repte potser d'aquest any de final de temporada de treure els castells nets. Si haguéssiu d'escollir un dels castells que encara no heu estrenat, diguéssim, per estrenar-lo tant aquest cap de setmana o sobretot la Diada de Sant Fèlix, quin escolliríeu? D'aquests que estan més o menys a l'abast, em refereixo ara, dels que esteu treballant. I el 4 de 10. 4 de 10 dels castells de Vilafranca. Jo el 4 de 9 amb Agulla. 4 de 9 amb Agulla de Jove de Tarragona. Les colles de Vall s'ho pensen. Ah, sí. Quan vulguis, Manel. Clar, evidentment que m'agradaria fer el 3 de 10 a Vilafranca. El 3 de 10, eh? Dels que has dit? No, t'hem donat un ventall... El 4 de 9 amb l'Agulla. I la veritat és que m'agradaria molt, eh? Veure'l. Determina, com sempre hem dit, l'actuació de l'Arbós i el Caller l'Arbós per les colles que aneu a l'Arcaller l'Arbós. En aquest cas, les Joves de Valls va a Igualada i teòricament no té tanta pressió com les altres tres. Com us preneu aquest cap de setmana llarg? Ja fa molts anys que coincideixen aquestes, diguem, dues actuacions pràcticament a tocar a Sant Fèlix, però com, sobretot l'Àngel i la Dira, que sou nous com a caps de colla, com us plantegeu tot això? Perquè, clar, són nou castells, tres al Catllà, tres a l'Arbós i tres a Sant Fèlix, i hi ha un ventall molt important, i tot dependrà també de com funcionin les diades de cara a Sant Fèlix. Com us plantegeu aquest cap de setmana i també de cara ja a Sant Fèlix? Una mica intentar tornar a fer els castells que hem fet aquest any. Al final tornar a fer el 5 de 9 o poder tornar a descarregar el 4 de 9 amb Agulla, que feia temps que no el fèiem i aquest any hem pogut descarregar, no? I donar-li una continuïtat, crec que per la colla seria important. També hem de veure que són places que ens costa, sobretot el Catllà, ens costa més arrossegar gent. A l'Arbós ho tenim més bé, que estem més a prop, però no sé, jo crec que anirem per aquí per repetir aquests castells. Vosaltres heu de pensar que venim de Sant Magí també, i aquí Sant Magí ja l'experiència ens porta que venim d'una festa major petita de Tarragona i ja enganxem el Catllà a l'Arbós i enguany és Sant Fèlix i llavors ho estirem encara una setmana més. Llavors la colla amb això té experiència, eh? Vull dir, com a cap de colla sí que has de gestionar, però la colla sap de què va el tema i sap que al Catllà també busquem sempre un pic i la gràcia enguany és buscar-lo al Catllà i continuar-lo una setmana més. Llavors ho gestionem així. I a l'Arbós és una mica la inversa que a Vilafranca, no? Nosaltres al Catllà som molts, a l'Arbós ens costa un puntet més, però si les diades ens van bé, nosaltres, el nostre col·lectiu és potent i per aquestes creiem que serem forts. Ja ho heu demostrat, l'Arbós descarregant pilars de 8, inclús el dia abans del Catllà, per tant, amb això sí és cert que teniu experiència. Aquest any hi ha concurs, no sé si la manera de plantejar-se... No, he estat jo, No he estat jo, que m'ho pel concurs, Mea culpa. aquest any hi ha concurs, no sé si la manera de plantejar-se també arribar a Sant Fèlix també ve determinada, doncs perquè això, no? Al cap de dos mesos hi ha concurs de castells. És un pack, una mica, o no? Bé, jo crec que Sant Fèlix és un pas més per arribar al concurs.
potser treballant coses que no ens pensàvem que podíem o que no haguéssim treballat, com són, estem treballant molt les manilles directament, a Igualada tenim una oportunitat per seguir treballant i evidentment Sant Fèlix la mitja part per després d'acabar el concurs. Bé, serà bonic, jo crec, el concurs, no? Primer farem a Sant Fèlix, a veure com va tot, i és un pas més, a veure si podem obrir més portes. Com veieu vosaltres? Bueno, sí, és cert que Vers i Castells Vilafranca, el 15 de setembre, tenim una idea molt important entremig, que és la idea del primer menjar de festes de Tarragona, que no volem, també és una plaça que exigeix bons castells, per tant, no va la bada després de Sant Fèlix, 15 dies a Tarragona, 15 dies concurs, per tant, déu-n'hi-do. Sí, aquesta diada nosaltres ens s'agafa després una setmana de vacances i normalment és complicada per tornar a arrencar així forts. I en clau concurs, si Sant Fèlix et surt el que vols fer, t'ajuda, està claríssim, no, t'ajuda molt, però... No cal que et guardis, eh? No, vindreu dissabte vosaltres. I... Veus com sempre hi ha xitxa parlant del concurs? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Si fan això ja vindrem, les altres coses vindrem dissabte. Sí, era una... No, però sí que ajuda i Sant Fèlix, si ho penses en clau de concurs, és un test molt important per saber on estàs, no? Però bueno, primer Sant Fèlix i després ja veurem. Nosaltres no hem guanyat mai un concurs, estic amb tres colles guanyadores, llavors nosaltres juguem com Adrià, per una altra banda. Virtualment heu guanyat un concurs, el de l'any 94 el vau perdre per una penalització, sí, realment, moralment, però... ja ho sé, que no és això, sí, però jo crec que la colla jove es pot dir que també va guanyar un concurs. És diferent i no ho tenim, i la manera com afrontem el concurs nosaltres va per d'altres vies, no? Bueno, aquest any no tant, Castell de 10, Castell amb l'Agulla... Sí, hi ha alguna possibilitat. Però sabeu perfectament que els castells que has de tenir per guanyar el concurs, ara mateix no juguem amb unes quinieles que el nivell és molt alt, llavors nosaltres encara tenim un punt d'experiència que no l'hem d'anar guanyant i venir a Sant Fèlix ens dona aquesta experiència de, perquè Sant Fèlix és una diada on rivalitat, competitivitat, castellera i bona, i estem molt bé, però aquí doncs, has d'ensenyar cartes. Bueno, ho intentarem, hem de guanyar aquesta experiència nosaltres. Manel. Sí, jo penso que el tema està en que cada colla prepara o coneix el seu entorn o coneix la seva colla i sap com millor pot preparar el concurs de castells. Clar, en aquest cas, aquest Sant Fèlix per Castells de Vilafranca doncs és un punt molt important perquè és un pic superimportant de la seva temporada, estem pràcticament apropet del concurs i és ideal. Les colles de fora també, o sigui, les colles de fora també venim i per part de la Colla Vella doncs són punts per intentar arribar al concurs de la millor manera, no? Però sempre és allò de no, com està el tenis, de no tindre un error no forçat, no? Perquè aquests dies que parlem d'aquests castells o castells tan grans, doncs sempre hi ha doncs, de no equivocar-te, no? Perquè un error o tal doncs pot condicionar, no? Llavors és saber jugar, crec, cadascú les seves peces d'escac, no? I saber-les jugar quan les pot jugar i on les pot jugar, i evidentment que el dia del concurs estic segur que no hi haurà cap colla dels que som aquí que tingui clar que té el concurs guanyat ni perdut, no? Vull dir que aquí totes arribarem amb ganes, potser unes amb menys números, altres amb menys, però per part de la Colla Vella doncs aprofitarem Sant Fèlix i el primer diumenge i la Diada de Valls i tot el que tenim per arribar al concurs amb ganes de guanyar. Ens queden uns 10 minutets més o menys, anem a estirar una mica això, també anirem de cara al públic. Els classants, hi ets, no, Lluís? Hi ets? Sí? Vale. Ves preparant la pregunta, sisplau. Les colles, us vull ser una mica dolent ara, m'agradaria que breument, cada un de vosaltres, ens parléssiu de les altres tres colles que tenen al costat. Com heu vist aquesta temporada de les altres colles? Sí, Xavier, no pots dir aquesta cara, home. Has de parlar de la Colla Vella, parla, ja, home, no passa res, home, no passa res, home. Breument, també una mica, com esteu veient les vostres tres colles, entre cometes, rivals d'aquest Sant Fèlix? Vinga, Xavier, però t'ha tocat a tu primer. Doncs, molt bé, la veritat és que molt bé, Castellers, amb l'actuació de Vilanova que vam fer i la Bisbal, és un altre, un esglaó més,
La Colla Vella també fa molt ferms, tenen una gamma molt àmplia i ben treballada. La jove també, ja estem el petit impàs aquest del 5 de 9, però per mi és una anècdota, i aquest 5 de 9 faran aviadíssim. Molt ben treballats. I parlo de mi, el meu. Sí. No, realment és un nivell espectacular, jo crec. Jo crec que enguany, que jo recordi, totes quatre colles arribem a un nivell increïble. Jo crec que no recordo un altre any que hàgim arribat a un nivell tan alt. El que sortirà, doncs una mica el que deia el Manel, no? Hem de tindre una mica el cap fred també, perquè qualsevol contratemps et pot perjudicar molt, però crec, sens dubte, que ja veurem un Sant Fèlix espectacular, com cada any. Adrià, com veus les colles del teu voltant ara mateix? A mi m'han agradat molt, perquè amb l'Àngel que hem anat parlant durant la temporada, ells van començar ja molt ràpid, molt d'hora, molt forts, i crec que tant la vella com la jove han sapigut llegir el seu ritme i els hi ha sortit molt bé. I amb això a vegades ho parlem tots, no? De dir, cadascú seguim el nostre ritme, sabem els nostres moments on hem de disparar, no? Algun castell que ens interessi, i crec que els hi ha sortit molt bé a totes tres, no? En tots moments, i de fet si mireu números és que no hi ha quasi ni una relliscada, com tot surt bé i els grossos han sortit bé. Llavors, ostres, és un nivell molt alt. Àngel, què? Sí, no, una mica tot el que diu l'Adrià, no? Que aquí tothom ha anat al seu ritme, a nivell de diades o de pics de temporada cadascú ens marquem els nostres, no? Uns tenen la festa major més endavant on te poden apretar, els altres la tenim més enllà, o ens han marcat un punt abans de les vacances. Jo crec que tots les tres colles estem on volem estar, vull dir, no, ni més amunt ni més avall, no? Que saleu millor, sí. Manel. Sí, bueno, jo, si fes una lectura així una mica externa, no? Jo veig que a vegades, no, bueno, no sé si és injust o no és injust, però sí que és, ho trobo, sembla que la jove sempre, crec que històricament, no, i no sé, no he de ser jo qui els hi posi ara aquí les etiquetes de bons, però moltes no, però moltes vegades crec que aquest entorn, o sí, diguem l'entorn, per dir d'alguna manera, els hi causa sorpresa moltes de les coses que fan, a mi particularment, i a la Colla Vella no ens causa cap de sorpresa, és a dir, tenim molt clar el nivell que ensagen i que fan, i a vegades quan per molts és sorpresa que facin aquest 2 de 8, o sigui, a Valls sabem com estan les altres, l'altra colla, i el nivell és, el que tenen és altíssim, i cada concurs són grans competidors, que sempre, doncs, sembla que les últimes setmanes ningú els don com a possibles guanyadors del concurs. En aquest cas, de Vilafranca, que per tothom seran els grans favorits, que a part de la història que tenen amb el concurs, per la temporada que porten, i no parlem si fan la superdiada del dia 30, que hem parlat. I llavors un altre paper que també, que és la Jove Tarragona, que entenc molt bé el paper, el que diu l'Adrià, no? De no podem estar o no volem estar codejant-nos, diguem-ne, amb un primer front amb aquestes tres colles i tindre aquesta pressió, però tota la resta del món casteller sabem que estan allà i que és normal que no el vulguin tenir, però que pels demés creiem que estan allà i que estaran disputant el concurs, perquè a més estan puntuats una sèrie de castells amb uns baremos molt alts que ells dominen molt. Llavors aquí jo crec que hi haurà concurs. Puc fer una última pregunta? Allò, 30 o ja, segons, Pep. Ja hem d'anar acabant, ja? No hi ha públic? Que parli dels administradors. Ah, no, ja, no, no. Si no, bueno, volia preguntar-los una cosa. No, però... sí. Ràpid. Vinga, vinga. Esteu contents amb el vostre ritme? Tu l'altre dia, Manel, deies que les verds anaven molt forts, molt ràpids, però tu anaves a tu ritme, volies enxampar la base més que castells alts. Estàs content? Esteu contents amb el vostre ritme, tal com ha comentat l'Adrià? Breu, eh? Sí. Sí? Més sí. Breu, encara. Concís, eh? Sí. Gràcies, Manel. Perfecte. Àngel, tu? Els altres. També, Adrià? Sí, sempre vols una miqueta més, eh? Jo vinc de Sant Magí, sí. Però sempre voldries una mica més, però estic molt satisfet. Sí. Tu també, Francesc, no? Sí, molt content i molt orgullós. Au, ja tens la teva pregunta. Veus? Ràpida. Escolta, moltíssimes gràcies
val? Sobretot moltíssima sort aquest cap de setmana i també el dia 30. M'ha agradat molt això, no? De que es tiressin floretes els uns als altres, millor, oi que sí? Però sí que és veritat que després a plaça això, bueno, es demostra amb castells. Tindrem sorpreses. Segur. Home, segur. De la meitat me n'enfio gens ni mica. Ja fa molts anys que ens coneixem. Així que moltíssimes gràcies de nou, val? I ara el que demanaré pas és als administradors, val? Que pujaran per fer ja la cloenda de l'acte. Arnau Martí, Imma Galofré, Imma Badell, Iris Serra i Josep Maria Soler. Feliu. Cap aquí. Per cert, no ho hem anomenat, però tornem a tenir cap de plaça, aquest any també, i aquest any torna a ser el nostre benvolgut amic Jordi Bertran. Jordi, benvingut. Som-hi. Tancarem ja l'acte. Escolta, Arnau, com es presenta Sant Fèlix? Costa molt organitzar una diada així, perquè ens ho mirem una mica des de fora, però... Home, la veritat és que a priori ha de semblar que sí, que costi molt, però la veritat és que les colles ens ho posen superfàcil, tant les quatre colles que venen per Sant Fèlix com els xicots, quan anem a parlar tots amb ells, la veritat és que també els vull agrair enormement perquè ens hem sentit com a casa a tots els seus locals quan hi hem anat. Ens han ajudat moltíssim i també amb la figura que comentaves del Jordi Bertran, no? Que ho posa superfàcil i jo crec que aquesta visió que ell té doncs, a través dels anys, ja fa uns quants anys que ho fa, no? Doncs ens dona aquest punt de seguretat de saber que estem anant en el bon camí. I sobretot fer una diada que tots a més volem, no? Volem veure grans castells i àgils i rapidet. Sí, i la pregunta també seria, us va costar molt escollir el cartell o ja ho teníem molt clar d'inici? Va. Ho teníem força clar, la veritat. Nosaltres, bueno, tal com va acabar la temporada l'any passat, creiem que la Colla Jove de Tarragona estaria... A més també era un mínim que el deute del 2021 també, no? Que es van quedar sense actuar. Sí, exacte, però veient com va acabar la temporada passada, veiem molt clar que la Jove de Tarragona aquest any doncs, començaria la temporada molt forta i que podria fer molts grans castells i que segur que farien una diada fantàstica per Sant Fèlix. Això, comentaves el paper de cap de plaça, no? I de la importància que hi hagi una figura com ella, en aquest cas aquí a Vilafranca, en Jordi Bertran, per agilitzar també, no? I perquè la diada doncs, també es desenvolupi, això que dèiem, no? Ràpid, sí. I que no hi hagi massa temps d'espera, tenint en compte sempre que es veuen castells molt grans, que a vegades també, depèn, volem coses que no... Sí, al final és el que deia, ell té molta experiència i està pendent de detalls que segurament tu no hi arribaries a pensar mai, i malgrat que aquest any som una administració bastant castellera, hi ha coses que s'escapen, no? I tenir una figura com ell que porta molts anys estant a la diada a tope, doncs és de gran ajuda. M'imagino que organitzar una diada d'aquestes també més costa uns dinerons, no? Que això sovint no hi pensem. Com es porta això? Bé, nosaltres ho portem bé perquè també sabem el que van les diades castelleres, que són, bueno, s'han de valorar com toca, i en el nostre cas la diada de Sant Fèlix creiem que és una diada que ha de ser de les millors diades del calendari casteller i per tant així la valorem. Tot i així, sense grans aportacions d'empreses com Serveis Mèdics Penedès o com Ametller Origen aquest any i també el suport que aquest any ha fet especial la Fundació PINAE per la Diada de Sant Fèlix, això seria inviable. Però bé, segur que si no hi haguessin aquests també trobaríem... Perquè aquí a Vilafranca els castells ja sabeu que tiren molt i no seria aquest el problema, segur. Perfecte, doncs ja ho tenim, no? Ho tenim, sí, mira, m'ha aixecat a l'hora, Déu-n'hi-do. Sí, no tinc... Sí, anem bé? Sí, perquè els caps de colla avui hem parlat. Sí, avui us heu portat molt bé, vosaltres, heu parlat molt, estem contents. Escolta, moltíssimes gràcies, aquí els autèntics, els protagonistes, no? I la gent que va darrere, i vosaltres, evidentment, per organitzar un any més, no? La més típica, que vagi molt bé, que no plogui, val? I res, que tingueu també molt bon cap de setmana, molts castells, que tenim moltes ganes també d'explicar-los. Oi, Pep? Com sempre, les diades per Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. Sí, per Penedès Televisió, a través de la xarxa, l'Arbós, el Callà i Igualada, i també amb imatges de l'Arbós, i per Ràdio Vilafranca, recordeu, dissabte i diumenge tindrem les dues diades en directe. Així que res, només ens falta acomiadar-nos i desitjar-vos que tingueu molt bona festa major. Bona festa major.